és el producte fresc que aquesta de matinada s'ha subhastat a la llonja de Palma, acabat d'arribar de la mà. Gràcies al bon temps, entre ahir i avui han sortit d'aquí 4.000 caixes de peix i marisc, una quantitat generosa en un bon moment, just per Nadal. Se nota, diríem enguany, que hi ha una demanda, un pur de demanda, en relació a l'any passat. Part d'aquests 33.000 quilos de peix i marisc fresc procedent de la llonja es compren ara a les paradetes del mercat de l'Olivar. Des de primera hora del matí, aquí el mercat de l'Olivar està ben ple de gent que ve a fer les darreres compres per aquestes festes de Nadal de productes frescos. Normalment venim el darrer dia per comprar peix, que és el que hem de sopar avui vespre, i sempre esperem a darrera hora perquè mos pareix que aguanta més aquí que aquí a nostra. Hi ha fossos a 45 euros al quilo, galls a 38 o llops a 26. I de preu està més bé que molt d'anys, no? Esta setmana ha habido buen tiempo, y entonces ha habido un pescado precioso. També hi ha clients que ja tenen cosa comprada de dies enrere. Un gros ho tenc comprat fa un mes. Ja ho tenia tot, però avui he vengut a cercar el marisc fresc, perquè això sí que s'ha de comprar el darrer dia. Ja he comprat jonquillo, però ja vaig comprar la gamba vermella, d'aquests carabineros. Ja la vaig comprar antes, perquè ara està més que ja. El marisc s'hi puja i, sobretot, la gamba de solla, la més grossa, va a de 100 euros el quilo. Però avui no només es compra peix i marisc fresc. Molt de jamón, molt d'embotit, d'esbo, de bellota, alguna mica de sobrassada. I si lo compras ayer, un dia antes, pues ya no es lo mismo, jamón. La porcella, que va més cara que l'any passat, l'indiot o el me, també esperen comprador.